Andy? Tell me about it, stud. Tota ciutat, poble o pedania necessita un superheroi. A la Font de la Figuera no podia faltar-ne un, i un dels bons. Aquaman, com estàs? Mira, sí, en Font la Figuera. En para de luxe, en tallaeta i tot. Sí. Ell és Von Figerman. Von Figerman, el superheroi de la Font la Figuera. Bé, com anava dient, el nostre protagonista té una vida normal. Però, com tot heroi, té un antagonista en la història. Ningú coneix la seva identitat. Només sabem que es fa anomenar Font XXX i que sempre apareix per fer maldat a la font. Però no patiu, Von Figerman sempre està alerta. Però com podria saber qui és? Hauries de deixar de jugar a l'ordinador tantes hores per aconseguir alguna pista. Així ho faré. No puc deixar de jugar. Per més que ho intente, és que tinc l'orco. És la debilitat del nostre heroi. La kriptonita de Superman, la cua de Goku, el taló d'Aquiles, la sequera per a Aquaman. Ara ens veiem. Per la santíssima barba de Jesucrist, conta'ns què deia la nota! La noto, clar. Un duel no està mal pensat. Estàs preparat? Mai he deixat d'estar-ho. Això espere. Així que tu eres Font X. Von Figerman? El fet de que siga una dona no canvia absolutament res. Continua sent l'enemic natural de Von Figerman. Font X. Així que et va la mandanga, Pues, per a ser
ser una malvada fas una oloreta. Mira que m'agraden calladetes. Font. Que mal en sap, sí. Posa't les ulleres. Veuràs millor. Bé, amics, aquesta és una història ben curiosa. Fontix XX va guanyar el duel, ja que Fontigerman va caure rendit als seus peus. Però no patiu, la font de la Figuera va continuar en pau. Fontix XX no eixia ja al carrer. El motiu? 535 serenates i 1.047 roses que obstaculitzaven la seva eixida a l'exterior. Què va continuar després?